Com a representant dels nostres amics que ens han deixat, llegir l'últim poema de l'últim llibre del Jordi Domènech. Tu, cega. Jo, veient com l'helicoide s'enfonsa al terra, com la calda mou les dúctils plaques de l'aire per sobre la plana hipnòtica, d'heretge impur, de negre llet, pedra aflorant amb sense. Jo hagués triat ser una dona per poder ser totalment. Si s'hagués fet consulta i degudament informat, i no pas un home perdut en faleres, un home perdut en l'univers, un home sense cap univers. El passat i el present i el futur, un rere l'altre per tornar el darrer a ser el primer. El dins i el fora, redimensionats, exclusius i excloents s'humanitzen amb cita prèvia. En sortir de l'escola, ens endinsàvem pels boscos i ens enfilàvem als arbres i ens llançàvem coses cridant-nos l'un a l'altre, grans xiscles i udols, recordo en somnis, o els recordaria si somiés. En somnis, va escriure el poeta, comencen les responsabilitats. Jo creia que era com anar a algun lloc meravellós i tot era esperar allà fins que tu venies i feies el que s'havia de fer. Però ell inaugura, el 25, inaugurarà un espai, que és l'espai del pati, on farà una instal·lació i farà una acció en viu, i després farem una encesa de veus. És a dir que durarà tota la nit. Per fi m'integro en el confort càlid de l'escorça d'un arbre, en els anells hipnòtics d'un creixement finit, en la tonalitat d'una nit cega, de resines fragants. Palpo la flaire de la sort. Un esquelet de pi em fa la barqueta. Navego amb els cants ascendents de la, amb els cants de la saba ascendent bruta dels meus somnis. De panxa en l'aire, damunt d'un rai, em desprenc dels coàguls d'aquest present. Segon a segon, tram a tram, ressegueixo el xilema dels meus orígens. Who are you? Are you nobody? Two. Then there's a pair of us. Don't tell. They'd advertise, you know. How dreary to be somebody. How public, like a frog, to tell one's name, the livelong June, to an admiring bog. El cafè bronzeixen les converses i els cants. I a fora el gall ja esquinça l'alba, un darrer brindis abans que el dia no despunti. Mans i cares de terrissa, de majòlica, de porcellana, de bescuit, de pisa i el meu amic Morbai tot de racó. Els dies passen i el món és obrat de trencadís. Havent-m'ho pensat i repensat abastament, decideixo de respondre-te així. És de nit i tanmateix fa un sol que es vela les pedres. Una d'aquestes fa un espetec tan vigorós que al cap de 5 anys és nomenada vocal d'una ONG, o sigui, la pedra que ens ocupa i que ens desocupa i per què ens desocupa. Ara es diu, oh, tot seguit es posa a ploure bots i barrals i la pedra, oh, recula 5 anys en el temps i vinga, com si no res. Travessar amb els ulls de l'imaginari el mur de les paraules. Quietud infinita. La ingravidesa del vol aturat de l'ocell, potser. El silenci, dur, incontestable, penetra l'àmbit de la solitud, reflex i memòria, radical nuesa. El no-res, o el tot. Feliç aquell que té els seus llocs de durada, encara que s'hagi desplaçat per sempre a l'estranger, sense perspectives de tornar al seu entorn,
no és ni serà mai un exiliat de la seva terra. Que un animal és un llarg, no cau un arbre. Si frunzele i s'au făcut în primăvară palide, ca și cum de durere s-ar fi schimbat la față. Cireșul nostru moare, ai spus, ca despre o rudă, după ce ai descoperit sârma și ai început să o desfaci încet, cu grija de a nu-l face să sufere, cercetându-l din când în când cu privirea să verifici dacă operația îl doare. Atent al reclam del pit-roig, a la petja del senglar, a la bunió dels tàbacs. Gaudeix del retorn a aquest indret de família i de record, pur miracle d'un instant perdurable, com la intimitat secreta del floc de neu que se't fon a la mà tot d'una. Havent-hi una vegada uns poetes que, en mossegar l'am amb l'am sense de la llengua i en anar a caure al buit del dir, en fer mutis dels mots al fossar de les paraules sense nom i que, en revelar-se a crits a les orelles d'aquells qui, en escoltar-ne llur clam, en el sentit del cercar el trobar clus dels autors per donar veu als poemes, de l'escriure en el llegir, del frasejar en el cantar, per tal de no emmudir. I en alçar el verb, poesia. Gràcies al Toni, i al Sunyol, i a tots els que sou aquí. Ara m'he perdut. Revelació d'un destret on anar a redimir els mots, al si de la col·lecció, als jardins de Samarcanda, amb els seus títols com a portaveus, filacteris en l'aire del dictat de les llegendes per poètiques diverses, i així poder llegir que s'ha rebentat l'hospici en enunciar el visitant, com si l'impàs pel poder permetre un passeig de dins i sentir-ne l'herba als ulls, com, de vell nou, en saber-se esmotxat, al bocabadà dels articles, pròlegs, discursos i altres escrits, o en fer-se guardià en la boira, en comptes de revolucionar la història de l'arquitectura, el poeta dels nous salms i ora mortis, oracle a matèria d'ombres i en nom de llibertats tatuades, amb currículum vitae i al viral el món impossible. I tot això va encaixant amb tots els títols que no acabo, perquè no acabaríem mai.